8 de novembre de 2013, Banc de Veus. Soc Josepa Montagut Mariner i vaig a llegir Les nits que van fent la nit 2 de Vicent Andrés Estellés. Voldria escriure ara un amable poema, parlant de certes coses que encara hi ha d'amables, segons crec o m'han dit el veí del costat. Vull ser amable, avui vull dir coses amables. Aniria per tota la casa a genollons, buscant coses amables, pregant que avui em siguen donades certes coses que siguen ben amables. He perdut el costum de les coses amables. Ja se sap el que són les coses d'aquest món. He perdut el costum, no sé on les he deixades. És possible al cafè, és possible en un banc, d'un passeig qualsevol, és possible, és possible. Vaig a vostè a saber. Ara, però, és de nit i francament no són hores d'anar buscant coses amables, coses tendres, coses amables. Exactament, està tancat ara el cafè. Hi ha foscor al passeig, s'hi troben certes dones que volen certes coses. Estic cansat, no tinc ganes de res, de res. Serà millor que em xite. Demà serà altre dia i ja se'm passarà aquest desig, aquesta mania fulgurant de les coses amables que m'han vingut de sobte, Vull dir, que m'ha vingut.